Què tal estan? Arrenquem nou programa de la entrevista. Si estos últims dies hem anat analitzant els diferents sectors productius de la nostra comarca, avui també volem seguir en aquesta temàtica, però des d'un àmbit més general. I ho fem perquè d'ací pocs dies, el dimarts que ve, el pròxim dia 29 de novembre, se celebra la gala dels Premis Empresarials de FAES, i qui millor que era parlar de tot això, de ses perspectives, esa festa dels empresaris i totes aquestes reivindicacions, que el seu president, Juan Pablo Tur, benvingut. Molt gràcies, Rocío. Dia jo que de nou una cita important, que és aquesta gala de Premis FAES, que és el dia de posar en valor tot el treball de tots aquests que diguem que alcen la persiana tots els dies, no? Sí, així és, ficar en valor i una festa, jo crec, festa, reconeixement i celebrar l'esforç durant tot l'any de totes les persones que són premiades i les que no han estat premiades, per supost, però també han estat, formen part dins de la federació, clar. A banda d'aquests premis més particulars, que ara direm qui han sigut els guardonats en aquesta edició, és també el dia en què es demostra el potencial de FAES. Són 23 edicions, que són moltes. FAES ha superat totes les crisis que ha passat per davant, però demostra molt que segueix estant ahí i que és una associació forta. Sí, FAES és una federació que 23 anys de gala són molts anys, moltes crisis. I jo crec que hi ha que recalcar el compromís, no? El compromís de les persones en el tema de l'associacionisme, la unió, el treball conjunt, és el que fa que puga tirar avant any enrere any la federació. Aquest compromís de les persones són les que poden fer que faci aquesta gala i les 22 anteriors i les X següents que vindran, clar que sí. Moltes més llarga vida la patronal. Els anomenen els premiats d'esta edició, els hem conegut este matí. El Premi a la Trajectòria Empresarial és per a Estruch Abogados i Consultores, el Premi a la Innovació per a Axolet, el d'Internacionalització per a Shipping Transport Group, l'Emprenedor per a Lab Tècnic, el Social Compromès, l'empresa socialment compromesa per a Líder Transafor i el premi que dona el campus de Gandia a la Universitat Politècnica i per a CTL. Entenc que són uns premis que costen molt de decidir, encara que tots els premiats se saben que es presenten candidatures, però deuen de ser decisions difícils perquè triar qui de cada àmbit són els millors deu ser una decisió complicada. Sí, sí que és complicada, sobretot perquè, com he comentat, Rocío, no, realment no és el... no sé si uns són millors o pitjors que altres, no? Són puntuacions respecte a característiques empresarials i és ahí en la feina gran la de la comissió de premis encapçalada per Pilar Reina, que és la que tots els anys presideix la comissió i d'ahí és on es vota i se fa menció a les persones que han guanyat, no? Però sí que és cert que no n'hi ha... jo crec que és un premi al reconeixement, però si no pot ser aquest any per el que siga, segur que un altre any serà, perquè no és un tema de pues, tu sí, ara tu no, és que aquest any no guanya, pues, l'any que ve, no, segur, vull dir que al final és reconeixement a la trajectòria i de fets, vull dir, trajectòria d'innovació, trajectòria empresarial, trajectòria de responsabilitat social, és a dir que... sempre són premis molt awards i vamos, qualsevol persona, qualsevol empresa que vulgui, sempre que pugui complir les xicotetes característiques de complir-se, se fica en valor. No hi ha problema amb això. Pues des de felicitem i donem l'enhorabona a totes aquestes empreses. Parlem de que la Gala FAES és una festa del món empresarial, però reuneix a institucions d'àmbit local, comarcal, administracions autonòmiques, molts representants també. Però en aquest cas és aquest moment que, a part d'estar de festa, ser aquest dia gran per a FAES, és el lloc on alçar la veu, on dir, aquestes són les coses que volem, escoltem-vos perquè vos necessitem, aquesta col·laboració que sempre parlem, público-privada. En quant a aquestes reivindicacions, per on van? Les reivindicacions van a ser més concretes. Cada any jo crec que les fem més concretes perquè hem d'anar ficant punts a resoldre damunt de la taula i l'any següent fer un check-in de què és el que s'ha aconseguit i què és el que no, i conforme estan les reivindicacions anteriors. Perquè des de fa 23 anys que estem reivindicant el tren de la costa, la CB60 i diferents infraestructures, a part de que sigui tot molt més ràpid en quant al tema de l'administració, els procediments, burocràcies i demés, però el que hem de ficar en valor és on estem, d'on venim, on estem i cap a on anem. Este any serà, anem a centrar-nos molt, molt en infraestructures.
infraestructures i sobretot tema CB60 per a nosaltres és una de les reivindicacions històriques i és la que està canviant en aquest moment. El tren de la costa va eixir l'anunci de si era un tramvia, si tal. Bueno, per a nosaltres si és tramvia o és tren o un altre mig de transport col·lectiu, pues, no és que es doni igual, però benvingut siga. Però el tema de la CB60 ja s'està licitant el projecte, ja hi ha una retenció de 400.000 euros per a desenvolupar el projecte i licitar-lo. Entonces, clar, a partir d'ahí ja entrem en un comptador de plaços i són promeses, són fets que es tenen que complir. És a dir, l'any que ve, quan ens tornem a sentar, si no estic jo així i estarà un president o una presidenta prou millor que jo, pues, analitzarem. Pues, l'any passat van dir això, estàvem així, este any com estem? Estem així, doncs pues, endavant. Que hem avançat i que no hem avançat. Supost. Ese compte hora zero. Ja que ha tret vostè el tema de les infraestructures, la CB60, ha dit, se posa en marxa el comptador, ja tenim aquests plans que han de complir, però estan segurs de que va avant, perquè és una qüestió que no és, que està, no és ajena a eixa, tota la polèmica política en quant a eixa infraestructura i entre ben any electoral, no sé a on pues, se queda això. Ahí has clavat, Rocío, ahí has clavat com sempre. CB60 és una infraestructura, sempre ho han comentat, que és més que necessària, sobretot tornar a traslladar a les persones que estan escoltant-nos, que no és una infraestructura, és la tercera part d'una única infraestructura que s'està executant per parts, per la capacitat econòmica que té l'administració, però no és fer esta part, és a dir, no és o sí o no, és que ja hi ha una part executada, n'hi ha una altra que ja està en licitació i en la pròxima legislatura s'executarà segur el que és en la construcció la mateixa, i queda l'última part, com no, és la part que toca a la nostra benvolguda comarca, la Safor, i és la que queda per assignar definitivament, és a dir, que és l'última part d'un total. No és només una infraestructura independent, ni mucho menos. És completar un projecte que s'ha quedat a mitges. Molt bé. Tenim un edifici, ja hi ha coberta i hi ha parets, però no tenim finestres. Entonces, com no hi ha finestres, pues no se pot estar dins, perquè plou, el banyes, fa fred, fa calor, pues això mateix ara és l'últim tram de la CB60. Bon dia. Bona comparativa feta aixina, perquè és la manera, l'exemple més clar de fer les coses és aixina. Ja que ha anomenat vostè també el tramvia, passem d'ahir del tren de la costa al tramvia, benvingut siga, però creu que això es tirarà endavant, serà compatible en aquest tren de la costa? Perquè molts partits polítics no renuncien a aquell tren de la costa, però és que han passat tants anys que seguim reivindicant en cada galafaes. Clar, jo és que de veres que el tren de la costa no, és algo que supera el meu entendre, que tampoc és per supost molt limitat, però no entenc com en 1970 tenim unes infraestructures que eren actuals i punteres en aquell temps i avui, 50-60 anys després, no les tenim. Anem arrere, no? Són com els carrancs, no? Les afores infraestructures és com un carranc que comença a caminar cap arrere i dius, mira, no pot ser. Un tramvia, un tren, és que és el que comentava en Rocío, que vinga. Que vinga un tramvia, que vinga un... no sé. Te dic més, és que no sé què se podria fer, uns llans, lo que fora, però no se pot que no estigui connectada a la Safor, en la Marina, València, en Alacant, o sea, que tu de Gandia a Alacant, hostia, és que no pots anar, tens que anar-te'n a València per baixar a Alacant. És que no té ningú sentit. No té ningú sentit, més encara quan fa 50 anys, 60, 70 anys hi havia aquest transport. O sea, els nostres anteriors, que eren prou més intel·ligents que nosaltres, tenien aquesta capacitat de fer aquestes infraestructures, i ara que tenim suposadament una societat més desenvolupada, el que fem és llevar aquestes infraestructures, el que fan és tot el contrari, el que fan és desenvolupar tot el territori. És un contrasentit, siga tramvia o siga tren, que vinga algo, i per supost, hombre, ningú mos dirà, pues sí, l'any estarà, no? Perquè són projectes molt complicats, no tan complicats per estar 50 anys parats, també hi ha que dir-ho, però és que és una fulla de ruta, sí, tampoc, és presentar uns punts a complir i fer-los un seguiment. Els tràmits burocràtics és el que fan, claro, que serà... tot això estigui ahí atascat. Claro, els tràmits burocràtics, i hi ha que entendre també que passa per molts territoris, per moltes poblacions, i totes les poblacions, pues,
de una manera entendible, ponen lo millor per a la seva població. Però, clar, la seva població, la nostra població, no és única. Estem tots interconnectats. No poden dir, no, jo em tanque el meu i si no és lo meu lo millor, no n'hi ha res. Això no pot ser així. Tenim que intentar fer eixe bé comú, eixe treball entre comarques, entre poblacions, i arribar a un punt en el que és segur que algú té que eixir, no mal parat, però algú eixirà més perjudicat que un altre veí, segur. Sí, segur. Però això ja que ficar-ho en exposició i donar-li solució. El que no se pot dir és, no us preocupeu que tot anirà perfecte, no? Perquè la pobra persona, pues que el traçat li passe per un lloc i li partisca el seu terreny o li passe, pues per desgràcia és així. Per desgràcia és així. Bueno, qualsevol decisió sempre els agrada més que altres. Però hi ha que consensuar i avançar. És que jo d'ací no vull, d'ací 60 anys, quan garren les persones aquestes fabuloses entrevistes i diguen, si és que estan dient el mateix que fa 60 anys, claro, no... Algo no estem fent bé des de tota la societat, eh? Vull dir, l'administració, per supost, perquè al final ella és soberana, però, no sé, algo... Si sempre estem demanant el mateix i sempre estem en el mateix punt, tenim un problema, les dues parts. Parlant d'això, faig menció a unes... Se celebrava fa unes setmanes la cimera en Barcelona d'empresariats sobre el corredor, Quiero Corredor, que era la paraula. Faig referència a unes paraules de Juan Roig que dia recriminava, que dia no tener corredor mediterrani és una ofensa per a los que vivimos aquí. I ell posava l'exemple, els empresaris venien de València, havien de València a Barcelona, 3 hores i 10 minuts, quan dia València a Madrid tardes una hora i mitja. És... Algo estem fent mal, ahir... Compartixes aquestes paraules, entenc, lo de és una ofensa, és que no entenem que això no tinguem. És una ofensa i, a part, la iniciativa Yo Quiero Corredor, clar, el corredor mediterrani, moltes persones, jo de fet ho entenia a Xina, que només era tràfic ferroviari, que era una línia de tràfic ferroviari que anava des d'Algeciras i se n'anava cap a quasi hasta l'entrada d'Àustria o per ahí. És una via intereuropea. Però no només és tràfic de tren, també és tràfic de persones, també sobre eixe eix aniran infraestructures de serveis, telecomunicacions i demés. És un insult quan te pares a pensar, val? Perquè les coses tenen un perquè, les coses no venen, si són tan importants, si no venen a esperar alguna cosa. Entonces te n'adones que en el moment que el corredor mediterrani estiguera totalment connectat entre Espanya i Europa, esports europeus del nord, com és el port de Rotterdam, que és el més important que hi ha a tota Europa, perdria molta competitivitat front a tot el desembarco de trens que vindrien i agafarien contenidors al port de València o al port de Barcelona o Algeciras, Sagunt, Gandia també. És a dir, entonces veus ahí que hi ha algo que no quadra. Dius... Que estrany, no? És una infraestructura que ens beneficia a tots, però no se fica en valor. Entonces, clar, és allà on veus que hi ha interessos. Perquè és que si no, és una ofensa. Quan fiques les necessitats que té la societat i aquesta infraestructura el que dona, la quantitat d'emissions que ahorraria de CO2 a l'atmosfera, però és una cosa que és... No sé si era un sèptim del transport que hi havia avui per carretera, si estiguera el corredor mediterrani, es faria. Un sèptim del transport de tota Espanya, de tot el país. Sí. O sigui, uno de cada 7 camions que van per carretera, si estiguera el corredor mediterrani, no estaria. És que cauen per seu propi pes. Sí que és cert que nosaltres vam estar donant suport a l'acte. Va estar el president de la Generalitat, va estar Ximo Puig, també estava Arcadi Espanya, estava Rebeca Torró. Arcadi és conseller d'infraestructures, Rebeca, sí, consellera d'infraestructures. De fet, jo sempre que es veig es diu el mateix. Recordeu-se la CB60, ho tenim ahí, per supost. I també està el president Torra. Aragonès. El president Aragonès de Catalunya també estaven. Hi havia alguns representants polítics, però sobretot era empresariat. Una alta representació del món empresarial de tota Espanya, per supost, però sobretot de la vessant de l'est, no? La vessant mediterrània. Hi havia també moltes persones, molts empresaris i empresàries de la part de Múrcia, perquè, clar, conforme anem baixant cap avall, o sea, la cosa va pitjor. És a dir, Múrcia i Almeria, les connexions són
I és curiós perquè ahir s'ha més tràfic de rodatia. Som el... Si Argentina era el gran Europa en la Segona Guerra Mundial, bueno, i en la primera, pues, nosaltres som la huerta d'Europa, de Murcia, Almeria, Comunitat Valenciana. Entonces, la de Narixida. Claro, entonces això és algo que no... Hi ha interessos creuats, al final... Però bueno, la Unió Europea, clar que és una unió, no? Però és una unió, però pues bueno, però pues, cada un mira pues lo de sempre, no? És que tenen aquests eslabons més forts, pues tenen eslabons més forts, però són infraestructures que al final tenen que caure. Tenen que caure perquè és que si no estem anant contra l'economia i el pitjor de tot anant contra el mig ambient, perquè són infraestructures que sí que són sostenibles en el moment zero, que siguen en funcionament, són són vamos, això és lluitar contra el canvi climàtic. Això sí. En aquesta lluita que teniu els empresaris entre totes aquestes infraestructures, hem parlat de tot allò, del tren, del corredor mediterrani i totes les que estan ahí per vindre o en stand-by, però una ja és la que heu aconseguit, la que este any no reivindicarà. Parle de Sancho Llo, pareix que ens hem oblidat d'aquesta subestació, perquè crec jo que com no n'hi ha obres que molesten el tràfic, pareix que ens hem oblidat, però és una realitat, és un fet, i en pocs mesos la podrem veure funcionant. Sí, així és, Rocío, la idea és que és una... És de esas noticias tan que tan de temps parlar claro, de Sancho Llop, Sancho Llop, que ara, Sancho Llop, pues ara ja està fet. Ja la podem llevar de la llista. Felicitar a totes les persones que han fet possible este projecte, sobretot des de la federació. M'agradaria, per supost, reconèixer a tots, no? Però Miguel Todolí, Guillermo Mayor, Miguel Todolí, el president anterior. A mi, i Guillermo Mayor, que és el president del polígon de Daimús, i estava en la comissió d'energia i va ser una de les persones que més van lluitar i van assentar a tots els alcaldes i alcaldesses de la comarca de Sofor en una taula a parlar tot sobre la subestació elèctrica. Això va ser algo que no s'havia fet mai. I gràcies a la feina de les persones és quan ixen les coses, i sobretot tots en una direcció, i uno, però ja està. Va ser un gran impuls per la comarca. I, clar, per la comarca, Gandia ja podrà... O sea, només tinguent l'hospital comarcal, que sempre ho diuen comarcal, està en Gandia, però l'hospital Sant Francesc de Borja és comarcal, només tinguent llum, ja és algo que te donarà una estabilitat a tot l'entorn. I tot aquest espai que hi ha, que està parat, pues, ficar-lo en valor. Sobretot en valor, perquè lo trist és quan se fa una acció en el nostre territori, però aquesta acció té unes... hi ha uns danys col·laterals, però també hi ha unes millores que sobrepassen, no? Ja en la balança és més positiu que negatiu, però clar, si no se fica en valor aquest espai pel que s'ha creat, tot el que queda fins que es fiquen valors negatiu. És a dir, és una llàstima quan vas a Sancho Llop i has vist, no sé quants anys farà, que farà 10 anys o així, sí, que estava allí, i perquè està a l'hospital, si no això seria... Un solar i una vergonya, la gent ha pagat totes les despeses, els tarongers ja no estan, i el que se veu és pues, l'acció depredadora de la persona, no? Però clar, quan ja el veus, que ho fiques en valor i ja està el resultat donant fruits, és quan té sentit tot el que se fa, però hasta que no, el que anem és en contra. Entonces, per fi tenim ja Sancho Llop, ja s'estarà acabant la línia, de fet, com bé has comentat, ja estan connectades i estan treballant, és a dir, que començaran les llicències d'obra, crec que a final d'este any. Sí, no tardaria en començar, crec que el primer trimestre de l'any que ve ja crec que es parlava de posar-se en marxa, perquè ara s'està executant l'obra en el que és la subestació pròpia i en Sancho Llop. Totes les connexions subterrànies que tant s'han queixat tots i han arribat a... Per això dic jo que com no me l'està, pareix que ja no ens en recordem, però sí, ahí està esa materialització. Parla d'un altre projecte que està impulsant FAES, que és aquesta comunitat energètica, que fa unes setmanes també visitava el conseller d'Economia, Rafa Climent. Què va portar-nos això? En què anem a millorar en aquesta instal·lació? Millorar? El que anem a millorar és en... Sempre parlem de competitivitat, no? O sea, serem més competitius. Però jo parlaria de serem millors persones, serem millors empreses, i és lo tan volgut, no? Democratitzar l'energia, és a dir, desvincular l'energia d'un sector privat. Dona compte que ho diga una empresa, però és que jo crec que això és lo essencial.
tenim la font d'energia i ara captarem i distribuirem. És a dir, en una comunitat energètica industrial ja tenim els sostres de les empreses creats. És a dir, no hi ha millor geometria per a instal·lar plaques solars que en una coberta d'una nau industrial o d'un edifici, però les naus industrials tenen una pendent perfecta per a ficar plaques industrials i ja estan creades. Lo que no té molt de sentit, per no dir, no té ningú sentit, és per a instal·lacions com les nostres, que no són grandíssimes, i hi ha territoris que estan plantant energia. Ja estem una altra vegada, no? Estem plantant energia. L'energia se plantarà quan se tinga que plantar, però fins que no se tinga que plantar anem a utilitzar el que ja tenim, que són els sostres de totes les cobertes. És a dir, tu no pots fer una instal·lació d'energia fotovoltaica en un terreny, implantar-lo en el terreny, quan igual en el polígon del costat, o en el polígon en el que està al costat d'aquest terreny, hi ha 100.000 metres quadrats de cobertes i estan buides. No podem fer això. Això sí que anar en contra. El que estem fent és, tenim el sostre, tenim el sol, anem a ficar comunitats energètiques, que és plaques solars, en diferents sostres de diferents empreses, i aquesta energia que es produeix es distribuirà front a les empreses que estiguen dins de la comunitat. És a dir, és com una espècie de cooperativa. És una cooperativa energètica. No tens capacitat o no pots instal·lar-te plaques solars, però pots comprar energia sostenible, energia verda i, per supost, a un preu competitiu. Fer socis, i és un punt diferenciador. Sí que és cert que en la visita del conseller, en Rafa Climent, Júlia Companys també va vindre, la directora general de l'IBAC, vam estar comentant la importància que tenia el projecte. Però això sí que és una economia circular. Això sí que és una descarbonització real, no? Perquè ara estem parlant tots que si ODS, que si 2030, 2050... El canvi climàtic, tot el que vulguis, però vine al Polígon del Codal, vine a la comarca de la Safor, vine a Gandia, i és l'exemple de com se pot fer. Que hi haurà coses que n'hi haurà que corregir, per supost. Per supost, de fet, ens està costant molt començar per lo novedós que és, i la normativa, totes les lleis que hi ha, tributàries i jurídiques, estan ahí. I este vehicle és nou, hi ha que intentar cobrir-lo perfectament, però en el moment que estigui en marxa i ja d'ací, no sé, 20 anys, imagineu-se que són comunitats industrials i després vindran les locals. O sigui, com pot ser que en una ciutat els sostres de les vivendes no tinguin plaques solars, però anem més allà, no? Que a mi això és que no me fa gràcia, però em fica un poc nerviós, no? Si mirem el tant percent d'edificis públics administratius que tenen energia renovable, és zero. Això és una vergonya. Bueno, de fet, ara l'Ajuntament de Gandia s'ha tirat claro, a els pàrquings, claro, però municipals... Dona compte, Rocío, estem ara, en el 2022, comença, sí. Estem en el 2022, vull dir que al final tots volem ser, però el que hi ha que és arromangar-se i treballar. I gràcies a aquest projecte el que se donarà és aquesta visibilitat a que en un treball conjunt se pot traure un bé millor per a tots. D'això, això és la força del conjunt, la força de l'associació, la força de la federació, la força de les persones treballant en conjunt. En algo tan que dius, uf, és que el tema de la llum, això és algo que jo no puc fer res. Pues tot el contrari, mira si podem fer ara. Ara podem fer la nostra energia, crear-la, distribuir-la i en una comunitat interna. En un moment en què la factura de la llum està tan disparada, això per a les empreses va ser molt beneficiós, perquè és un dels principals entrebancs. Ja no parlem del material, la falta de producte, la inflació que tenim, però sobretot per aquest vessant de l'electricitat, i ahí n'hi ha un punt molt que guanyar. Sí, un punt de guanyar molt important, i a part, tota l'energia que fem de manera sostenible, ahorrem costos tan econòmics com mitjambientals. És que és ahí, nosaltres és algo que quan ho mirem i pensem que quan vaig davant el projecte és algo que quedarà en el nostre entorn i millorarem la nostra comarca. Jo crec que això és algo que no té preu, i per la feina que té, tenim que tirar-nos tots ahí. Tenim que tirar-nos tots ahí perquè és una cooperació entre les persones i les empreses per a poder treure una energia molt més neta, tant econòmica com neta d'impostos.
tot ahir. Ara no es donen compte, però en el futur veurem com és una decisió molt important. Parlava vostè del treball conjunt. En aquest treball conjunt vull posar també destacar aquest fòrum socioeconòmic que ha plantejat l'Ajuntament de Gandia, que des de que va vindre la pandèmia treballa de manera conjunta, agents socials, sindicats, polítics, patronal. És una bona idea per a escoltar ahí totes les propostes, perquè sempre parlen d'aquesta col·laboració público-privada, és la millor manera de reflectir-ho ahí. Sí, Rocío, sí que és molt bona idea. De fet, FAES va ser un dels impulsors d'aquest fòrum econòmic al principi de la pandèmia. De fet, els primers van ser via online, via telemàtica, perquè no ens podíem reunir. I que siga un instrument, que siga viu, que ens reunim cada X temps i se puguen aportar idees, jo crec que és el que fa que tinga un sentit operatiu. Per nosaltres és el més important. No és una fulla que ja està marcada i mira, anem a fer això, això i això i és el que hi ha, no? Pues bueno, això al final són, pues està bé, no? Està bé, estaran en el lloc en el que te comuniquen el que se van a fer, però si no tens marge de maniobra o no pots aportar, pues la mesura és molt rígida, però en aquest cas és tot el contrari. Perquè hem vist com han eixit pues, des d'ahir Xec Consum, Xec La Bici, aquestes últimes ajudes al sector de la pesca, ajudes a l'agricultura, que són pioneres en la Comunitat Valenciana. Tot això s'ha posat ahir, s'ha posat sobre la taula, s'ha obert un debat i entre tots hem dit aquestes són les millors condicions o els sectors que més ho necessiten. Clar, sí, sobretot per el tema de l'administració té unes regles del joc i hi ha que complir-les per a poder ajudar, perquè no és molt... La gent diu, ei, pues agarra estos diners d'ací i tira-los allà. Per desgràcia no és tan fàcil, no? No és tan fàcil. Però entre totes les agents que hi ha en el fòrum, el que se fa és coordinar i veure de quina manera se pot estructurar un sistema d'ajudes per a que arribi als màxims sectors, sobretot els sectors productius primaris. Ostres, sectors productius primaris, la pesca, l'agricultura. Clar, són sectors que abans de la crisi ja era, pues, estàvem més que castigats. Ara, després del Covid, pues, més que castigats, després de la pujada de les matèries primes i la barbaritat està de la guerra, que ja d'ací farà un any que estem enganxats, i els sectors primaris són els que més estan sofrint. I, per desgràcia, són els que menys ajuda estan tinguent de tema local, val? Entonces, tot això sí que està molt bé perquè és operatiu. Nosaltres, totes les taules que siguen o projectes o ENS o que siguen operatius, nosaltres estarem ahí treballant, però des del primer moment, perquè això sí que aporta valor. És a dir, quan se parla d'aquesta col·laboració público-privada, jo quan vaig a altres territoris, no?, o te reunixes en, pues jo en Andrés Bermejo i Raúl Rosselló, que són els representants sindicals de UGT, Raúl, i de Comissions Obreres Andrés, nosaltres tenim moltíssima, molt bona relació, però és que jo no puc entendre com algú no pot tindre bona relació. Si els agents socials no tenen bona relació entre ells, entonces és que la societat està dividida. Pues si anem a un fòrum econòmic o un fòrum social en societat dividida, poc tenim que fer, i en aquest cas és el contrari. Sempre diem lo mateix. És que jo de veres que no ho entenia, ja ho diem de broma, no? Un acte que van fer en el Levante, de que tenien que fer els sindicats i les patronals, que a mi no m'agrada ese nom, però bueno, fer una espècie de una corporació, no? Una plataforma grandíssima, perquè no n'hi ha dos discursos, no pot n'hi haver un discurs de la empresa i del treballador, és que és impossible, és que és lo mateix. És que sempre pensa que treballadors van per un costat, claro, per és que, un costat, és que... sindicats per l'altre, i que tots estan barallats. Claro, és que és algo que quan arribes a este món un poquet, que pens de nou i ho veus, i dius, és que no pot ser, és que és impossible. O sea, quan es veus en la televisió, pues, no tan bones com les nostres locals, sinó en les de a nivell nacional, es veus parlar i dius, no sé, dius, un està preguntant l'hora, l'altre diu que groc i l'altre diu 7:30, i jo no sé, no ho entens. I aquesta col·laboració público-privada, si no hi ha un consens social, en la vida n'hi ha una col·laboració público-privada, si no n'hi haurà una via privada i una via pública, i quan se toquen, i quan vagin del tot paral·leles, serà una ruïna per a la societat, però total. En aquest consens social vostè està representat, és vicepresident, des del mes de febrer és vicepresident de la CEP, de la Confederació Empresarial Valenciana. A nivell personal suposa que és molt aquest creixement personal de tindre aquesta representació, però aquesta representació del president de FAES en la CEP,
què li aporta FAES, què li reporta? Pues mira, li aporta una barbaritat, Rocío, una barbaritat, sobretot quan te n'adones de... quan eixes el teu entorn, clar, pues la federació, no? FAES, pues vas a Oliva, vas a Barx, vas a qualsevol poble, a qualsevol dels 31 municipis de la Safor, i més o menys pues, saps on estàs i coneixes. Però clar, quan ja votes de la comarca, i ja demà cap a València, l'altre dia ens vaig anar als actes d'Economia 3, que se va donar la Gala, es van donar uns premis empresarials, i clar, jo estava com a vicepresident de la CEF, la nostra presidenta Eva Blasco no podia estar, i jo pues, anava com a representació seua. Clar, estava el president Ximo Puig, estava el nostre president Salvador Navarro, estava Esther, que és la secretària de Salvador, que és un valor més que per la Confederació, per la CEF, i després estava jo. I clar, estàs en primera fila, no? Quan veus que no tens cas davant de tu, dius, ostres, això és algo que... I clar, entonces te fica davant de primera línia, i visibilitat. I sobretot veus la capacitat que té pues, la Confederació Empresarial Valenciana. Vam estar l'altre dia reunits en Carlos Mazón, i perquè clar, ara pues, tots els... És normal, venen eleccions i tots els partits polítics pues, és normal que vinguin a veure el que volen fer i sobretot venen a escoltar. El més important, igual que quan venen a FAES el tema dels polítics, no venen a contar-nos el nostre rotllo. A mi el que m'agrada és això, perquè els que parlen no són ells, sinó els que parlen són que les persones escolten. I diuen, mira, estem a Xina. I entrem i s'entra en debat, S'entra en debat. De fet, jo en Carlos Madón vam entrar en debat perquè jo crec que és per això estem, no? Però va ser en València, clar, és en València, en un palacete que és espectacular, pareix la sala... Bueno, pareix molt a la sala dels Corones del nostre Palau Ducal. I veus la capacitat que hi ha. I després, clar, si tu a nivell comarcal ja veus que hi ha potència en FAES, pues, quan te'n vas a nivell de Comunitat Valenciana, veus realment on està la capacitat. I després Salvador Navarro, que és el nostre president en la COE, que és la Confederació Empresarial Espanyola, té un pes important, doncs és allà on pots tindre una presència i sobretot una força gràcies a la unitat. Tens ahí un altaveu. Volem a Juan Pablo Tur en el futur, més allà de la vicepresidència de la CEF. Ara que es codeja en aquest ambient, el volem més. No, que va. Per això és algo molt... De veres que jo quan entens com tota la llavor que porto i tot el que hi ha, és una... Jo, vamos, agraïdíssim que Salvador Navarro i Eva Blasco contaren en FAES per la vicepresidència provincial, i per a nosaltres és un honor i una responsabilitat. I sobretot, quan veus aquesta energia i aquest pes que té l'associacionisme empresarial des de la Comunitat Valenciana, gràcies a la Confederació, és quan dius, hi ha que estar ahí. Hi ha que estar ahí, costa el que costa, hi ha que estar ahí. Ja que tindré presència de FAES. Doncs pues ja veurem en el futur. De moment es quedem en ese FAES, en esa gala que és la setmana que ve, que ja és dir que la podran veure en directe per Telesafor, mitja hora abans de que comenci esa gala, a les 7:30, tots els protagonistes i tots els detalls estarem allí per analitzar i per a contar tot allò que passa. Juan Pablo Tur, president de la Federació, moltíssimes gràcies per gràcies la seva visita. Gràcies a vosaltres, Rocío, moltes gràcies. Doncs pues ja ho dic, estarem pendents i es contarem tot allò que passe. Això serà el pròxim dimarts, 29 de novembre, a partir de les 7:30 en directe, 23a edició de la gala FAES. Però abans, dilluns que ve, més protagonistes.